El fetge gras és una condició eh, que està definida perquè en el fetge s'hi acumula greix i això pot ser donat per diverses causes, però la malaltia que ens ocupa, que és la malaltia de fetge gras no alcohòlic, és quan es diposita greix de causa metabòlica, hi ha una alteració metabòlica al cos, doncs per accés de greixos, no és per consum d'alcohol, i llavors es diposita en aquest fetge. Pot ser que quedi com una condició que hi ha fetge gras, hi ha greix i prou, però pot ser que aquest greix acabi inflamant, danyant el fetge i provocant una malaltia fins a la cirrosi. Actualment el fetge gras a nivell de la població general el té un 25% de la població. Per tant, és una condició molt freqüent. El que passa que no tothom que té greix al fetge acabarà tenint una cirrosi. Per tant, la nostra feina és identificar aquells que poden passar de fetge gras a inflamació, a generació de cicatrius i a cirrosi. Els factors de risc que s'associen al fetge gras són els que tenen a veure amb la síndrome metabòlica. Llavors són l'obesitat, la diabetes, la presència d'hipertensió arterial, la dislipidèmia... El conjunt de totes aquestes malalties el que fa és que hi ha una, una resistència a la insulina que en el fons farà que hi hagi un excés de greix en el fetge. Llavors el, el fetge es veu superat, no pot eliminar, i quan no pot eliminar aquest excés de, freix, de greix és quan se'ns acumula i aleshores en un tant percent de pacients pot haver inflamació fins a fer cicatrius i cirrosi. No? Bé, malauradament, igual que moltes, la majoria de malalties hepàtiques cròniques, la malaltia del fetge gras no presenta una sintomatologia fins que arriba a una fase més avançada i més severa de la malaltia, que és la fase de la cirrosi. Llavors, les, la sintomatologia s'associa molt a les complicacions de la, de la cirrosi, com són la citis, l'encefalopatia hepàtica, les hemorràgies... Sí que és cert que molts pacients eh, manifesten doncs, cansament o, o també dolor abdominal, però, però és una sintomatologia bastant inespecífica. aquí a l'Hospital Clínic hi ha, una, hi ha una iniciativa que es diu Liber Screen, liderada per investigadors de l'Hospital Clínic, que el que pretén és avaluar la millor estratègia de cribatge per identificar pacients asimptomàtics tant amb factors de risc com sense factors de risc a l'àmbit de l'atenció primària actualment, malauradament, no tenim un, un fàrmac exclusiu per la malaltia per fetge gras. Vale? Eh, el que sí que és veritat és que en els últims 10 anys la indústria farmacològica eh, doncs, ha, posat, ha posat molt interès i hi ha molts fàrmacs sota investigació. Actualment a l'Hospital Clínic estem fent estudis i hi ha molts altres hospitals de Catalunya que també on pots participar d'assajos clínics per provar els nous medicaments. Tot i així, sabem que eh, hi ha certs fàrmacs que estan tractant la diabetes, que estan tractant l'obesitat o que estan tractant la hipertensió que tenen un efecte beneficiós sobre el fetge. I tot i que eh, dintre de les consultes de patologia no es recepten per la malaltia del fetge, sí que es recomanen per tractar les altres comorbiditats. El millor tractament per la malaltia del fetge gras és seguir un estil de vida saludable, basat en la dieta mediterrània equilibrada, amb una mica de restricció calòrica si la persona té sobrepès o obesitat, juntament amb l'exercici físic de manera regular i sostingut al llarg de la vida. S'ha demostrat científicament que si la persona perd entre un 5 i un 7% del pes, pot reduir l'esteatosis, que és el greix que hi ha al fetge. Si està en una fase més avançada, hauria de perdre fins a un 10% del pes per poder revertir un grau de fibrosi. En els casos que el fetge gras està associat a l'obesitat, a una obesitat mòrbida, el tractament quirúrgic ha demostrat que és capaç de revertir la malaltia. El que passa és que s'ha de seleccionar molt bé els pacients que van a fer cirurgia. Per exemple, un pacient que només té fetge gras o fetge gras amb una mica d'inflamació i, i de fibrosi, sí que pot anar tranquil·lament a cirurgia. Un malalt que té una cirrosi avançada, doncs no podria anar a cirurgia perquè els riscos de la cirurgia superen el benefici. Per tant, s'ha de seleccionar molt bé quin és el pacient que pot anar a fer la cirurgia bariàtrica, que és la cirurgia que provocarà la pèrdua de pes. Si es troba en una fase inicial de la malaltia, on només té greix al fetge, on només hi ha esteatosis, s'ha de fer el seguiment a l'atenció primària. I eh, el que ha de fer és seguir un estil de vida saludable, dieta mediterrània i exercici físic. A part, ha de tenir un bon control de les altres malalties que tingui associades i s'ha d'anar fent controls amb una analítica cada dos o tres anys per controlar que no hi hagi una progressió de la malaltia. Per contra, si l'han si diagnosticat en una fase més avançada, amb una fibrosi avançada o cirrosi, inclús, s'ha de fer el seguiment a l'hospital amb l'hepatòleg o gastroenteròleg per controlar l'aparició de la cirrosi i aprendre a detectar tots els símptomes d'alarma d'una descompensació hepàtica. Jo el que li diria és que és una malaltia molt freqüent, que cada vegada va més en augment, però que ho té tot a les seves mans per canviar-ho i revertir-ho. Simplement motivar-lo i encoratjar-lo a que segueixi un estil de vida saludable.